Retallades en serveis socials, pagament d'un deute del que no en som responsables, abaratiment dels costos laborals, especulació urbanística, treball precari, atur. La culminació de la Unió Europea passa per cedir tots els nostres drets als mercats i al capitalisme. La Unió Europea no és aquell espai de llibertats, pau i justícia que ens volen fer creure. La Unió Europea és capitalisme, la Unió Europea és patriarcat, la Unió Europea és crisi. La seva submissió als mercats i les grans multinacionals implica la privatització de recursos públics i la despossessió i explotació de les classes populars. La Unió Europea no és cap institució sensible als drets nacionals ni als drets culturals dels pobles. La Unió Europea obeeix a la mateixa raó d'estat que els estats que la integren. Els països catalans no podem esperar de la Unió Europea cap resposta a favor dels drets dels pobles que contradigui els interessos dels estats i el capital. No es reconeixerà el nostre dret a l'autodeterminació. No es reconeixeran els nostres drets lingüístics. La Unió Europea són tanques a Ceuta i Melilla. La Unió Europea són CIEs infrahumans. La Unió Europea és racisme. La seva acció exterior es basa en l'espoli dels recursos naturals i l'explotació dels treballadors d'arreu del món. La seva acció militar, subordinada a l'OTAN, ha exportat el patiment a molts racons del planeta. La Unió Europea és la perpetuació del patriarcat, és la perpetuació de la violència contra la dona. Són les talles 36. Són les restriccions en el dret al propi cos del 50% de la població. La nostra Europa, l'Europa dels pobles, serà feminista o no serà? Volem una Europa de pobles lliures, de justícia social i que no sigui exportadora de patiment i explotació. Això no és possible dins del marc de la Unió Europea. La Unió Europea no és cap estructura neutra que es pugui reformar segons la voluntat popular. L'Europa dels pobles lliures cal continuar construint-la des d'ara mateix, amb el socialisme i el feminisme com a garants. Trencar amb la Unió Europea, recuperar el nostre marc mediterrani de relacions i construir l'Europa dels pobles només es pot fer des de la independència dels països catalans. Cal bastir un futur millor. Un futur que ja hem començat a imaginar i a reivindicar als carrers. Un futur on els beneficis d'uns pocs no representin la misèria de la majoria, on la cooperació, la col·lectivitat i el poder sorgit des de baix siguin les bases d'una nova societat. Aquest país que somiem no és possible dins la Unió Europea. Treballem des d'ara per construir aquest futur. Uns països catalans independents, socialistes i feministes. Uns països catalans solidaris amb els pobles de la Mediterrània, del continent europeu i del món. Amb la Unió Europea no tenim futur.